Bueno, jo crec que és un exercici que val la pena, no únicament per l'àrea de visual i plàstica, per la menció artística, sinó en general, no? com a mestres i com a adultes, de dir, bueno, doncs sí, com sóc jo. I la idea de l'exposició d'avui no és tant explicar no? el què heu fet i el com ho heu fet i el per què, sinó poder veure, no? els retrats i que pugui aparèixer un diàleg, però des de la improvisació, no? des del, ostres, doncs com has fet això, o a mi em transporta a tal lloc, o a tal artista,